La principal reivindicació dels treballadors del B5 és l'increment dels salaris perquè, segons afirma el comitè, el sou de moltes categories està per sota dels 1.000 euros mensuals. Una altra de les demandes és negociar amb l'empresa un únic conveni laboral per a tothom, ja que actualment n'hi ha dos. A un s'hi acullen els treballadors més antics que van ser contractats l'any 2008 per Clear Channel i a l'altre els que s'hi van incorporar més tard. El comitè també demana un augment de plusos per als treballadors dels torns de nit i de cap de setmana. Nosotros llevamos ya 12 años esperando con sueldos congelados, con condiciones precarias como el tema de las bajas, como el tema de los pluses y bueno, la plantilla está cansada de esperar. Nosotros, el ayuntamiento, creemos que cuando hace una licitación, cuando habla con una nueva empresa, debería de velar por la seguridad y debería de velar por las condiciones dignas de los trabajadores que están ahí. Una altra de les qüestions que reclamen és que l'empresa complementi el 100% del salari quan hi ha una baixa per accident laboral, hospitalització o intervenció quirúrgica i que es faci fix al personal que faci 6 mesos que treballa. Són demandes que ja han traslladat a l'empresa i afirmen que de moment no n'han obtingut resposta. Divendres, totes dues parts mantindran una reunió de mediació per intentar arribar a algun acord que freni la vaga.